disfrutant de la música de Sky Guys, que ens encanta, i disfrutant del sonar, que és increïble, cada any més. He vingut aquí des del Japó només pel sonar, perquè vull escoltar música electrònica i el Japó no és gaire popular. Soc de Miami i he vingut perquè sóc un apassionat de la música i dels audiovisuals. He sentit que el Sonar és un dels millors festivals d'Europa i ho volia viure. Para mí es la primera vez, o sea, me desvirgo este año y venimos a apoyar a unos amigos que tocan ahora a las 2:30.